com esteu? Bé, el vídeo que vos porto avui... Bé, i de repente no sé per què s'havia bloquejat i s'havia quedat en esta cara tan graciosa, però en fi, el que estava dient és que, com esteu llegint el títol, avui anem a per la tercera part del mix de cançons decidit per vosaltres. Seguim. I alguns se preguntareu, Nina, què és això del mix de cançons? Doncs vos vaig a ficar en situació. Mireu, corria l'any 2020, una cosa així, i en un moment de lucidesa se me va ocórrer la genial idea de que volia que participareu decidint quina cançó volíeu que cantara. Aleshores vau ser algunes persones les que vau participar i com no volia que el vídeo es fera tan llarg, vas decidir separar-ho en 3 parts. Bé, en aquesta tercera part he decidit cantar les cançons en el ukelele i li he afegit un poc de shaker, un poc de veu, en fi, que vull que ho disfruteu. Així que ja està, vaig a donar pas al vídeo i sense més dilació, endavant en el vídeo. A la línia recta, bicicleta sense llum, un satèl·lit que comença on perdo el cap. Un camí fet d'herba, els teus llavis són de vidre congelat. En veure l'altra cara de la lluna, el batec del meu cor resta impacient a la matinada que torni a sortir el sol. Un nou dia, una nova vida neix al nostre interior. Gràcies per la teua companyia, el teu son mai no mor. Tu eres la llum incondicional. Jo sóc la nau que va seguir el far. Eres com la melodia que no para de cantar. Eres una sinfonia, la raó més essencial. I alguna nit, quan calla la ciutat, sortim volant per sobre les teulades. I amb un desig agafant fort i no miris avall, sigues el vent. Portem a dins encara els somnis d'aquells nens que buscaven els pirates pels estens. Desperto de nou i sóc allà, camí de tu d'entre totes les estrelles. Jo vull estar amb tu, ets tot allò que em porta a mi, inclús l'amor i em fa més fort. Viu ser un camí amb el cor. Seràs aquella que vas voler ser. Seràs la 3 voltes rebel. Seràs un puny alçat al vent. I tu sols tu faràs vibrar 5 continents. Mero, vull un mero. Vull anar a la mar i pescar-lo en filferro. Mero, mero, vull un mero. Vull anar a la mar i pescar-lo en filferro. Si tu vols sol, si tu vols, jugarem a alçar el vol. Si tu vols sol, si tu vols, jugarem a alçar el vol. Si tu vols sol, si tu vols, jugarem a alçar el vol. Si tu vols sol, si tu vols, jugarem a alçar el vol. Bé, fins així el vídeo d'avui. Agrair a Susa, a Carlos Mezquita, a César Martí, a Joanra, a Emma Tomàs, a Rosella Espinós, a Adrià Colomer i a Patri López per haver participat en el vídeo i voler que jo cantara aquestes cançons. Si vos ha agradat, doneu-li un bon m'agrada, no vos oblideu de subscriure-vos i donar-li a la campaneta per a que vos avise dels vídeos. Mos vegem al pròxim vídeo, bonicors, i una abraçada molt forta i cuideu-se moltíssim. Adeu!